Fa 3 setmanes ahir que trobàvem la gamba fresca mallorquina en aquest preu. Avui al mercat de l'olivar hem trobat el mateix producte 30 euros més car. I els peixeters alerten que a mesura que s'acosti Nadal els preus poden pujar més. Aquests preus avui estan un poc més que era, però ja estem acostumats. I ja el més gran ja ho han comprat nosaltres. Una setmana ja que comencen a comprar la gamba i la caramel·la, tot això, quan se pot congelar si és fresc, pues sí, lo compren ja. Perquè la setmana que ve, que dimarts i dimecres que tenim venta bona, no ho puc assegurar, però segurament pugi bastant. Un altre dels productes més demandats aquests dies, la porcella, també s'ha encarit i ha passat dels 59 als 79 euros al quilo en 3 setmanes, però ja no pujarà més. Ja han arribat un estope, no crec que pugin més. No crec, la mallorquina no s'entén, però si enduen això, però vamos, no, està bé. Els mercats de les Illes s'han omplit avui de compradors que enllesteixen tots els detalls per parar una bona taula el dissabte de Nadal. Tenim comprat, però han vengut a comprar un poc més. No molt bastava. Salada variada, un còctel de gambes que volen, que l'hem a la planxa i per no ser bona ja està, poc més. Són els més previsors, però d'altres s'estimen més comprar al darrer moment el producte fresc, encara que sigui més car.